la Villa Paquita, me voy a apuntar a teatro. Y digo, ¿qué? Digo, sí, voy a apuntarme a teatro. Digo, ¿yo puedo ir también? Ah, claro que puedes venir. Bueno, pues yo voy. Ha sigut molt bonic, hem passat ratos molt divertits, bastants nervis, perquè això et posa nerviós. Perquè, clar, no havia fet mai teatre i em va sortir bé i al principi pensava, dic, això no sortirà bé. El teatro es una de las cosas más apasionantes. En mi vida siempre he hecho teatro cuando he podido. I el fet que també hi hagués gent gran i immigrants, també pensava que això t'enriqueix com a persona. Las cosas como son, porque estaba deseando que viniera el día de venir a la reunión y a ensayar, porque es que me gusta. Las cosas han de decir como sea. El projecte Cardedeu Cruïlla de Camins va néixer a partir de la relació que vam tenir la Noemí i jo arran de la participació a la plataforma d'intercanvi cultural que va haver en el barri de les Estalvis que es va més o menys iniciar l'any 2000. Arran d'uns problemes de convivència que hi havia hagut en el barri, amb l'associació de veïns, amb l'associació de la Mesquita, l'escola Graners, que és dintre el barri, i l'Ajuntament de Cardedeu, van veure la necessitat de fomentar una plataforma de convivència i de relació. Quan es planteja un conflicte en qualsevol comunitat, és molt més fàcil treballar des d'un aspecte lúdic. Llavors, jo penso, crec molt en el teatre social, perquè és una manera de treballar emocions sent capaços de transmetre-les des d'un escenari. El que rep l'emoció la rep de pell a pell i és molt més fàcil tolerar-la, perquè està en una emoció amb la qual es pot identificar. A partir d'aquesta iniciativa, Noemí Rodríguez i Olga Vinyals van idear aquest projecte, que és el projecte Cardedeu Cruïlla de Camins, que tenia com a iniciativa inicial fer uns tallers de teatre adreçats a diferents col·lectius. D'una part, gent gran i adults, adolescents i joves, i el col·lectiu magrebí. L'objectiu d'aquests tallers són, en primer lloc, facilitar un espai de relació, sobretot. Un espai que creiem que a Cardedeu o en altres pobles és necessari, on els nouvinguts i la gent del poble puguin tenir un espai de trobada, un espai que sigui lúdic, però al mateix temps aprofitant les tècniques que ja ofereix el teatre de comunicació i de relació, tinguin un sentit de treball. Considero esta experiencia de teatro lo mejor que me ha pasado aquí en Cataluña. Es un espacio abierto donde he podido expresar, conocer gente, disfrutar y la verdad que me lo ha pasado muy bien. Como mucha gente viene aquí de inmigrantes clandestinos y sufren mucho y lo pasan muy mal en el camino, en la preparación para venir, en el camino para llegar y también cuando llegan aquí. Hemos pensado de explicar un poco lo que estamos viviendo en una obra de teatro y por eso ha nacido el Sensei que Pacha. He visto que hay un alejamiento casi total entre nuestros ciudadanos y la gente de aquí, aunque había muchas actividades. I els vam unir a tots dintre d'un tema que vam proposar, que era el tema de la immigració d'una part de la gent gran dels anys 60, i per al col·lectiu magrebí era una mica la immigració d'ara, la que està arribant. Aquest taller va donar com a fruit el Sense Equipatge, que és un espectacle on van participar tots els tres col·lectius,
des d'una nena de 7 anys fins a una persona de 74-75. Aquesta primera iniciativa va donar un molt bon resultat, els 3 col·lectius van treballar molt bé junts, el públic va ser un èxit i ens va donar peu a continuar. Vam travessar la carretera vorejant grans plataners i vaig seguir aquells personatges que s'enfilaven pel carrer Sant Antoni. Em sorprengué un rètol. Fábrica de borregos. ¿Fábrica de borregos? Pues en mi tierra los borregos se hacen en el campo. En llenguatge teatral es poden tolerar molt més les diferències. I també es veu molt clar, com per exemple nosaltres quan hem treballat la immigració, com hi ha moltes connexions que ens fan iguals i que tornen a posar-se en el mateix plànol. Llavors és molt més fàcil tolerar una nova diferència, perquè som una comunitat, som mediterranis, som una comunitat que contínuament hem estat tolerant les diferències. Incluso los ensayos te lo pasaba maravillosa. Después pasabas un poquito de nervios cuando estabas en el escenario, porque no sé si te acuerdas, el primer día de Sense Equipacha, que bueno, lo pasé fatal. Pero bueno, eso va a ser el primer día. Después ya lo superas un poquito mejor y bueno, y te lo pasas de maravilla. Pero si no te espabilabas, te quedabas plantada al medio de la habitación. ¿En qué berenjenal te has metido? Pero lo pasábamos de maravilla y como lo pasábamos bien y después la gente aplaudía tanto y todo esto pues te fue animando y bueno, y lo pasabas muy bien. Mira, incluso mis nietos me decían, pero ya, ¿tú teatro? Y cuando vinieron a verlo pues dijeron, pues sabes que está muy bien, ya, y todos encantados de la vida de ver que su ya hacía teatro. A estas alturas, fíjate, a estas alturas. I l'escena que vaig fer del record amb en Rafael, doncs també em va agradar molt, em vaig sentir bé amb aquella escena del record, i així com nena, i ell de record, de memòria, i jo d'innocència, i va estar molt bé, molt. ¿Yo? Sí. Guardaba los dulces para comerlos después. Después, ¿verdad? Saben mejor. Yo también. Y recuerdo que un día... Me gusta tanto la palabra recuerdo. Es una palabra verde, jugosa. I encara m'agrada i m'agradarà. Tinc 77 anys, però vaja, fins que arriba a los 100 n'hi ha uns quants dies encara. Y podré hacer muchas cosas. Hay que recordar, pero hay que recordar antes. ¿Antes? Después, pues con este grupo que tengo de compañeros, que esto es una maravilla, esto es lo mejor que me ha pasado en la vida, porque mira el tiempo que llevamos y no hemos tenido nunca nada y nos vemos por la calle. Y aquello que nos da alegría de vernos unas a la otra, no ha habido nunca un pique, nunca. Lo recuerdo todo bonito, ¿no? Todo. Però lo del taxi, con el Anja, no lo voy a olvidar en la vida. Del teatre, pues, fer de taxista amb la Rosario, que ha sigut estupendo, perquè és una artistassa. ¿Sabe algún sitio que me pueda aconsejar? I tant, i tant, i tant. Podem anar a la Paloma. Sí. Oye, ¿no será un sitio raro? No, és un ball que està molt bé. Porque divertirme, bailar, pasar una noche bonita, pero sobre todo soy una mujer muy honrada. Porque es la primera vez que hago teatro en mi vida y luego es una historia muy emocionante, muy complicada, de una yaya que ha dejado sus hijos y la verdad me sentí de una manera u otra identificada y lo sentí el papel y la he hecho como tal, como lo sentí. Aquí la consolaré, aquí abrazaré yo, pobre de ella. Porque resulta que yo toda mi vida ha sido trabajar, trabajar, trabajar y ahora estoy haciendo cositas que no había hecho nunca. Como por ejemplo teatro, que disfruto mucho con él. Y luego también el compañerismo tan bueno que tenemos todas, nos reímos, aunque digamos payasadas cuando hacemos ensayos y todas esas cosas,
Y lo pasamos estupendamente, la verdad es que muy bien. No te pongo unos calcetines, yo no me voy a la cama. Se los puso, me fui a la cama. Nos tapábamos con las mantas hasta la cabeza. Nos calentábamos con nuestro aliento. Así hasta que medio nos asfixiábamos. Pues yo me apunté no para venir yo vine para apuntar a mi marido. Pero luego me dijeron, ¿por qué no te apuntas tú también? Digo, uy, yo soy muy tonta y muy burra. Dice que sí, mujer, que ya hará alguna cosa, siempre te sale. Digo, pues mira, me apunto. Si me sale en un papel cortico, que no tenga que hablar mucho ni andar mucho, pero luego ya me voy acostumbrando y estoy deseando de hacer otra vez. Cuando hicimos el cuento para los críos aquí arriba, desde que yo era en Pentufé, estaba yo contentísima, los críos riéndose, porque como digo una palabra en catalán y dos en castellano, pues más se ríen. L'altra cosa que he trobat molt maca ha sigut treballar amb gent gran, que al principi no sabies com dirigir-t'hi i al final veus que realment les coses, vull dir, la gent pot tenir l'edat que tingui, però segueixen sent persones molt maques amb les que es pot treballar molt bé i que realment molt simpàtiques, no sé. Pues yo, en primer lugar, que tengo genio para saber llevar a toda la gente. Y si hay alguna cosa que no me agrada, puedo retorcer un poquito el morro, pero me aguanto. Y con todos me llevo estupendamente, con la juventud y con toda la gente. Me he llevado siempre por muy bien. También me hizo mucha ilusión y me emocioné mucho cuando conseguiste de que bailara la jota. También. Ahora que aquello del candil, pues era una escena muy dramática, por lo menos para mí, porque eran unas cosas que se habían pasado i la veritat és que sí, m'agradó. Nosaltres, quan treballem amb el teatre social, amb els diferents col·lectius, sempre mirem quines les coses que volen treballar aquelles persones i com ho faran amb més gust. Quan treballem amb avis, treballem en un teatre més estructurat, més estable, perquè ells és el que volen i el que han viscut sempre com a teatre. Quan treballem amb adolescents busquem unes altres formes. Busquem el circ, busquem el teatre de carrer, busquem el vídeo, busquem les noves tecnologies, perquè ells ho toleraran i els serà més fàcil com a instrument per trametre els seus sentiments. I el segon any vam proposar ja el curtmetratge Cruïlla de Camins, on ens apropàvem al problema més de la immigració, més a nivell adolescent, d'una noia adolescent que volia fer aquest passatge de decidir o no posar-se el mocador o no. La parte que me gustó más es la parte donde hablaba con la chica, le enseñaba cómo hacía el pañuelo y tal. Y la verdad, había un mensaje ahí que es claro, que toda la gente tiene derecho de hacer o no hacer lo que quiere porque es un responsable. Tiene 18 años, puede decidir por sí misma y la verdad que me lo ha pasado muy bien y espero también que la gente que me ha acompañado también ha pasado muy bien, ha podido conocer otra gente de otra raza, otra cultura, otros pensamientos, maneras de pensar. Me gusta seguir y también me gusta hacer un llamamiento a mucha gente marroquí que pueden apuntar, que pueden hacer cosas con nosotros y mira, será más bonito y más grande y cuando más hay gente más bonito estarà. Mai havia fet un curt, em va agradar moltíssim, ens ho vam passar molt bé. Vull dir, va ser molt treballar i tal, però que al final ha valgut la pena. M'ha agradat més sense. El dia següent les amigues li deien la teva filla s'ha ficat al mocador, i la meva mare no, que era per fer un curt. I va agradar. I veure les meves fotos allà penjades pel poble, el meu pare m'ho ha dit, que no ho sabia encara. M'ha dit, t'he vist penjar, i què dius? Vull dir, m'agrada, no, això, que faci veure, he fet un curt i que la gent ho conegui i tal. L'encarregat de l'obra m'assumeix versió moderna, que és una manera.
تقول له هادشي هذا، قول له عاد جيتي انت اليوم عاد غادي تشوفها. قول له الا ما عجبوش الحال ديك الساعه تقول له واش يدير انت الانكاركا، واش انت تقابل هاد لوبرا، اش غادي يدير هنايا كاع اش انت خدم. I el curtmetratge m'ho vaig passar molt bé perquè vam tenir com coses diferents, no sé, que va entrar un que dius que no hi pintava res en aquella escena, però no sé, va estar molt bé i veure'm a mi actuar va ser una cosa que em vaig quedar parada perquè em va agradar veure'm i sentir-me la meva veu perquè mai m'havia sentit. El curtmetratge sí, també m'ho vaig passar molt bé perquè vam tenir que repetir moltes vegades les escenes, pujant per l'institut i això. Hola. Hola. Però què t'has fet? Va ser molt maco perquè el jovent sembla que no i et dona molta vida. Ha sigut molt maco poder treballar amb el jovent, aquesta barreja de joventut. I són molt maques aquelles noies. Et comprenen i també et saluden i fas una amistat amb jovent que segons com, esclar, el jovent es mira la gent gran així i aquí no. Aquí no hi ha grans ni vells ni joves, tots som uns. Després també recordo una escena amb l'Àngel, amb un balcó, que no com se deia, no me'n recordo, que sortim tots dos al balcó i ell em diu que són molt maques totes aquelles noies que venen i jo li dono un clatellot i allò també em va omplir molt. ¿Cuáles son nuestras obligaciones hacia unos principios que es el velo en primer lugar? Y vamos haciendo poco a poco y después otros cortos que de una niña que iba al velo en el instituto, los problemas los enfrentamientos con los amigos del cole, cómo se comportan con ella, cómo han cambiado su comportamiento hacia quitarla el velo a un momento. Això va ser el segon any i el tercer any hem fet la botiga dels desitjos. El grup s'ha consolidat, tenim com 30 persones que participen d'una manera continuativa als tallers i pensem anar endavant en altres projectes. Je ne veux pas travailler, je ne veux pas... Perquè porto anys fent teatre amateur i esclar ja volia canviar una mica el tema d'amateur i tirar més cap per professional. Però bueno, l'experiència va ser per mi molt agradable, molt bé. Penso que això és un currículum per mi, per tirar endavant més el tema teatre professional i això de treballar amb gent gran i amb gent d'altres països i tal, penso que també és molt important per un actor poder treballar amb grups així. I després que a l'hora de treure a l'escenari es va veure que va sortir una cosa molt bé. No. Quan pesen? Com vol que pesin? Com vol que pesin? Els desitjos no pesen. Aleshores et pots emportar tots el que vulguis. Tots els que vulguis no, és impossible. Ocupa molt lloc i molt temps. La idea original del texto es mía y de mi esposo, que justamente me había regalado los originales y falleció hace poco. Y el hecho de que haya sido traducida al catalán para mí fue muy valioso. Y también el hecho de haber podido hablar catalán en escena fue muy gratificante para mí. Jo, quan era petit, els Reis em van portar un camió de fusta. La obra que hemos hecho ahora, de la tienda de los deseos, eso ha sido bueno. Precioso todo, que es hecho de hadas. Bueno. Nena, pide. Nena, pide. Doncs vull una vareta màgica com la seva. Anda, que la niña... No seas avariciosa. La avaricia rompe saco. I l'ambició... No, m'és igual això, només fer-ho amb grup, a mi m'és igual que siguin més grans o més petits que jo,
però ja m'agrada el meu grup i ja està, el grup de tots. I al principi molts nervis perquè era la primera actuació que vaig fer, les botigues de Sitges, i vaig estar molt nerviosa, però me'n van dir que m'havia sortit molt bé. Que nos van posar la meva àvia i jo per sortir entre la runa, demanant pau. Pau. Doncs ha sigut molt bona perquè he après coses també, he perdut una mica la timidesa. Bueno, torno amb la por altra vegada, o sigui, el primer dia, clar, vaig dir, ara què em passarà, a veure si sortirà bé, a veure si m'equivocaré, que després vaig equivocar-me, però a veure què passarà, i amb la companya estàvem així una miqueta neguitosos, no? A veure què passarà, que espero ho fem molt bé, perquè hem ensajat molt i tal, però sempre, a l'hora de la veritat, sempre hi ha algun imprevist que et pot sobtar i que et fer canviar, no? Però no, jo penso que encara que ens haguéssim equivocat amb una cosa de text, vam dir, va, tirem endavant, i va sortir la cosa, però molt bé. I també el grup va estar molt cohesionat i molt bé, vull dir, en cap moment es va veure cap picabaralla, això d'última hora, ai, que això, que he fet... No, va haver un grup bé. El hacer teatro aquí en Cardedeu me ha dado una experiencia muy bonita porque conjugamos la gente joven con los mayores. La puesta en escena con aquella chica haciendo de muñeca que desde luego era extraordinario. T'has embrutat molt malament, eh? Bueno, ara et ficarem una aigua ben calenta perquè demà puguem jugar. Penso que es dediquen moltes hores de feina, moltes hores així voluntàriament, que clar, hi ha gent que està treballant, gent que està fent altres coses. Llavors, els grups amateurs tenen aquest problema, perquè s'ha de coincidir que tots puguin fer-lo, que tots puguin estar al mateix dia i a la mateixa hora. Clar, això és difícil. A mi la gent gran m'agrada molt i els immigrants jo vaig fer el treball de recerca sobre això i va ser, penso, una experiència molt enriquidora i a part que jo no tinc avis ni res, o sigui que amb la gent gran em vaig portar molt bé. Pero mira por donde un día vine, como siempre venía a las reuniones de los lunes y venía a hacer el ganchillo y venía más de 2 veces y eso. Y aquel día pues presentaron, por ejemplo, la Olga y la Noemí. Y yo me callé, no quería decir nada, pero toda la gente, va, que tú, que vales, que no sé qué, no sé cuánto. Participar en el taller de teatre ha sigut una experiència molt maca i molt, potser una mica estranya, perquè no és un taller de teatre com els altres. Vull dir que potser en aquest taller de teatre, més que fer les coses perfectes i que et surti un personatge perfecte i rodó, que compta més és aprendre els uns dels altres, no? Això és potser el més important d'aquest taller de teatre. Jo no vaig participar en l'espectacle de la botiga dels desitjos, però crec que és dels més macos que s'han fet en aquest taller de teatre, perquè no sé, el vaig veure des del públic i em va impressionar molt a nivell plàstic, que està realment molt ben aconseguit. Para mí lo que es el teatre, bueno, es una forma de comenzar y de fer coses diferents de les quotidianes, no? És una forma, per a mi és com una teràpia. És una teràpia perquè fa coses diferents i dius coses que quotidianamente no se diuen, ¿no? Un día me encontré una máscara mágica que junto con mi deseo puedo volar a cualquier lugar del mundo. No, sí, la gent després te saluda i diu, que bé cantes, oh, molt bé, no sabia que cantaves. I jo diu, jo tampoc ho sabia. I amb els avis va estar molt bé perquè et reies, t'explicaven històries seves. Amb la botiga dels desitjos, per exemple, jo vaig arribar a sentir històries que eren maques i que d'alguna manera t'agrada sentir aquelles històries perquè, no sé, d'alguna manera et fas en el teu cap la història ja del que els hi va passar i és molt maco. Y pensaba, madre mía, cuando te venía tu madre alumbrarte con el candil y subía las escaleras, media escalera, va deprisa a desnudarse.
y se llevaba la luz porque no había nada más. Y pensaba, madre mía, esto lo estás contando, pero como lo has vivido, parece mentira que ahora lo vuelvas a revivir, a revivir esto. ¡Hombre, por Dios! ¿Sabes un poquillo de aquí porque no te... Porque yo cuando venía una que se llamaba, ¿cómo se llamaba? Nuria, que llevaba los pantalones por aquí y yo le cogía los pantalones para arriba y decía que se te van a caer, niña. No, señora Marina, que no se me cae, no tenga miedo, que no se me cae. Y yo pasaba otra vez por el lado mío, otro tirón para arriba. Ana Rosa me decía atrás, ¿estás nerviosa? Digo, no. Muy bonita. Que no tienes nada, no tienes nada. Digo, que no, que estoy bien. Jo crec que... Bueno. I els aplausos és això, que quan ens aplaudeixen ens agrada i aquell dia, la primera vegada que vam fer el sense equipatge, i jo quan vaig sortir, perquè tenia que estar davant de la xerranca i tenia que mirar la gent, doncs quan vaig veure tanta gent, i és que, a més, és que em va agradar. Avui per avui, una part del nostre projecte està encaminat amb els adolescents a un teatre circ, amb el qual ells serà més fàcil que tradueixin emocions. Que a mi m'encanta ballar i quan m'entra la música, a més també la vaig escollir jo i el del tamboret i tot pensava que era una idea molt original i no sé, m'agradava molt. I el que hem fet l'últim també el trobo molt, com molt en plan espectacle, molt tipus Circo du Soleil i així, però bueno, més de poble, però no sé, que penso que és molt per cridar l'atenció, per promocionar el teatre que fas o així. Jo penso que crida molt l'atenció perquè el barrejar també la música breaker i així. I els espectacles també em van agradar. Al principi no era el que jo em pensava perquè pensava que seria més en plan teatre pur, teatre dur, però després, no sé, em va començar a agradar així més dinàmic, que no era tant un paper recitat, no? Sinó que feien participar a la gent gran, als immigrants, nosaltres, i que el fet que hi hagués tanta barreja, no sé, penso que era més, no sé, que feia l'espectacle més diferent o més especial, potser. I a mi en aquest taller de teatre m'hi vaig apuntar principalment per treure'm, un dels objectius era treure'm la timidesa, ho he aconseguit, i per conèixer les experiències d'altra gent, conèixer la cultura, per exemple, de la gent marroquina. I els malabars, bueno, que vam fer aquest últim espectacle va estar molt bé, y més perquè vam experimentar amb noves cosas, como amb cariocas, chancas. A mí cuando me gustó mucho, cuando hicimos aquellas cosas que cada uno que haga lo que quiera, hice yo aquella mímica de aquello que yo quería ser pianista y mira, o sea, expresas cosas que tú tenías dentro que dices, yo soy incapaz de hacer estas cosas y cuando nos juntamos todos, pues la verdad es que nos reímos y si hacemos el tonto a lo mejor pues no nos damos ni cuenta y lo pasamos muy bien. Bueno, un crio és una de les coses que m'agrada més de tot, francament, de tota la vida. Jo he tingut els fills, però he vist també els meus nets o d'amics meus i m'ha agradat jugar i tirar-me a terra amb ells, saps? I fer coses així estranyes. Sí, he sigut sempre partidari d'això. En fin,
Y sobre todo, gracias, muchas gracias, pero muchas a todos mis compañeros, que es lo mejor. Y ya está, estoy muy contenta. Animar el grup perquè continuï treballant i a continuar animant a la gent gran i a la gent jove perquè faci teatre, encara que sigui amateur, que l'important és fer teatre, que és cultura, anar a veure teatre, anar a veure dansa, anar a veure espectacles, que això també enriqueix molt. Y le diría a mucha gente que está jubilada que ¿por qué no viene? ¿Por qué no viene? Si esto no es difícil. Aunque parezca que no hay fuerzas para subir a un escenario, todo el mundo lleva un artista dentro y todo el mundo podía venir y probarlo, y al menos probarlo, y verá cómo se lo pasa bien. Dejan de ser los de tercera edad o los iraquíes o los marroquíes, sino que pasan a ser, tienen nombre y tú te relacionas, ¿no?, de persona a persona y pasan a ser seres humanos concretos. Y por todo eso lo que queremos de estos cortos, de estas iniciativas, es de, en primer lugar, es de explicar nuestras costumbres, nuestras culturas, nuestros principios, nuestra identidad. Considero que dentro de las artes es todavía el que obliga a la gente a salir de su casa y de su soledad y de su... I amb la gent gran estem treballant molt la qüestió de la memòria, respectant aquells espais emotius d'ells i treballant-lo a través d'un curt en el qual expliquin la seva vivència historiada a través del sentiment, i que és aquestes últimes experiències que ara tindrem.